Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Una tarda calorosa, però no sé si veniu aquí per l'interès del tema o ben bé perquè aquí s'està molt fresquet, no? Segurament estic convençut que és per l'interès del tema. Realment, per això el títol d'aquest programa que fem servir en el centre és Espais d'Actualitat i certament el tema que avui abordarem és d'actualitat, doncs d'actualitat del punt de vista mediàtic, d'actualitat del punt de vista jurídic, d'actualitat també del punt de vista, com veurem avui, d'altres branques, com pot ser la psicologia, en definitiva el comportament de l'individu i com evoluciona la seva ment en aquestes situacions, doncs fa que sigui una activitat concreta que avui és molt pluridisciplinar i que interessa a tothom. D'aquí insisteixo l'èxit d'assistència, la qual cosa us vull agrair. Doncs la mateixa, i igual que els dos ponents que ara presentaré breument, doncs el venir aquí a donar-nos el seu coneixement i la seva sabidoria sobre la matèria. També volia fer referència que en el seu moment el programa tenim dues intervencions, després hi haurà temps pel col·loqui, per les seves aportacions. Sí que voldria dir, com no tothom d'aquí em sembla que coneix el centre d'estudis, molt breument, 30 segons, explicar el que és el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. És un organisme dependent del Departament de Justícia en què bàsicament tenim una doble funció. La formació, aprenentatge, que m'agrada dir a mi personalment parlar més d'aprenentatge que no pas de formació, i també la recerca en els àmbits propis de les competències del Departament de Justícia, és a dir, el dret, la justícia i també l'execució penal, en la qual cosa ens trobem, jo crec, en l'espai idoni per tractar el tema que avui parlarem. És un centre que està obert, evidentment, als ciutadans, als interessats, als professionals de diverses branques, no només les jurídiques, evidentment, doncs perquè trobeu el vostre espai de coneixement i d'intercanvi el mateix. Així mateix us dic que tenim una biblioteca especialitzada en aquests àmbits, en què està obert al públic, que no tanquem al migdia i que qualsevol inquietud intel·lectual al respecte sobre publicacions, informació, doncs a la vostra disposició. Bé, res més, que tendeixo una mica a explayar-me massa. Avui ens acompanyen dos grans professionals, dos grans coneixedors de la matèria que avui tractarem. Primer presentaria el doctor Víctor Gómez, que és professor titular de Dret Penal i cap d'estudis d'ensenyament criminològic de la Universitat de Barcelona. Així mateix està acreditat com a catedràtic de Dret Penal i persona experta en la matèria de la prescripció i també amb força coneixement de causa del tema que tractarem avui, la prescripció en relació, en aquest cas, els delictes d'abusos sexuals a menors. També ens acompanya la doctora Noemí Pareda, que és professora de psicologia, en aquest cas també de la Universitat de Barcelona, i que també és directora d'un grup de recerca de victimització infantil i adolescent. També es podrà aportar idees i coneixements importants. Desitjo que passeu una bona tarda, que sigui una sessió de profit, i sense res més, dono la paraula. Començàveu la Noemí. La Noemí, endavant. Molt bé.